estem fabricant 1,5 milions de pernils a l'any. Tenim una capacitat per 2 milions de pernils. El procés comença quan ens arriba el pernil a la sala de salar. El posem en sal, està uns 15 dies, més o menys un dia per quilo de pes de pernil, el tenim amb sal, després el rentem i el pengem als assecadors de pernil. Els hi donem una capa de mantega per protegir el pernil. A continuació, els pernils es deixen a les bodegues que vagin fent el procés de curació. És un procés que en el pernil blanc té una vida mitja d'uns 12 mesos. Els pernils ibèrics tenen un procés de curació molt més llarg. Segons la norma, marca una curació mínima de 24 mesos i a Bonària tenim una curació estandarditzada d'uns 26 mesos de temps. Aprofitem la temperatura exterior, a l'hivern el fred i a l'estiu la calor, emulant el procés clàssic que es feia abans a les antigues cases de pagès, per intentar gastar menys energia. De pernil blanc en tenim dos tipus importants, que seria el pernil serrano i el pernil duroc, i de pernil ibèric, que és el pernil de cebo 50%. Una de les característiques principals dels pernils ibèrics és la peulla negra. És un pernil que té una carn més pujada de color, té un aroma més intens i té molt més greix, per tant, té molt més gust.